pesar de usar correctamente tu cuerda, esta tiene una vida limitada. Su funda se desgasta por las caídas y la fricción diaria. También el factor ambiental deteriora su resistencia. Todas las cuerdas de escalada tienen un uso recomendado de 10 años. Por eso, desde Fixe, nos preguntamos si podemos dar una nueva vida a esta cuerda. La poliamida 6 es un plástico técnico que, debidamente tratado, se puede convertir en piezas de plástico inyectador. En la fábrica de cuerdas Fixe, inevitablemente se generan mermas sobrantes de cuerdas en su proceso de producción. Las mermas siguen un óptimo proceso de reciclaje que permite transformarlas en piezas de plástico inyectador. Aprovechando el proceso de reciclaje de nuestras mermas, queremos ofrecerte la posibilidad de que recicles tu cuerda. Para ello, estamos tejiendo a lo largo de toda la península distintos puntos de recogida, ubicados en tiendas de montaña de referencia. De esta forma, puedes depositar tu cuerda y nosotros te garantizamos que será reciclada debidamente. Por ello, es importante darle una nueva vida a tu cuerda. Bona nit, benvingudes, benvinguts al Campionat de Catalunya d'Escalada en Bloc. El Rocòdrom Blocat a Centelles és enguany l'escenari del campionat, prova també vàlida per la Copa Catalana. Al matí i primera part de la tarda s'han disputat les classificatòries de les categories juvenils i en breus instants gaudirem de la final absoluta. Us explicarem tot el que passi avui en aquesta final. Ruth Casas, bona nit. Bona nit. Escaladora i vigent campiona de Catalunya en diverses ocasions i un servidor, Ivan Torres. Bé, Ruth, estem veient ja la visualització dels blocs de la final, tant masculina com femenina. Has pogut fer una ullada a aquests blocs abans de que sortissin els finalistes, sis noies, sis nois. Què et semblen així a la primera impressió? La veritat és que tenen molt bona pinta i d'estils bastant variats. Ja siguin més físics o blocs més de placa i més tècnics. Doncs si et sembla anem a repassar la llista de finalistes i començarem per les noies i per l'ordre que aniran sortint en aquesta final. Tenim primer Dasha Khan, una escaladora russa que viu des de fa poc a Catalunya. La Dasha té 24 anys. Després sortirà Talia Bessone, una escaladora argentina que també fa poc que viu a Catalunya, uns 5 mesos. S'ha colat també en aquesta final la Lucía Miranda, de 18 anys, Ruth Montsec, 20 anys, Cati Guillén, 29 anys, i Rebeca Pérez, aragonesa, amb 23 anys. I entre els nois tenim finalistes el Marí Coromina, amb 16 anys, Lluc Macià, 18 anys, Pol Roca, 26 anys, Lau Macià, 16, Joel Codina, 19, i Cèdric Lluc, amb 19 anys. Ruth, repassant ara aquesta llista, apostaries per... Tens alguns favorits? Ui, difícil, eh? Va, mulla't una mica. Aviam, si m'haig de mullar, per noies, jo crec que apostaria més per la Cati o la Rebeca, perquè la Rebeca, si recordem, aquesta temporada ho ha fet superbé amb internacionals, quedant-se en diverses ocasions a prop de passar el primer tall, de passar a semis, i crec que està en un bon moment de forma. I en nois, en Cèdric Lluc, a les classificatòries ho ha fet superbé, tot i que penso que en nois està més ajustat, perquè han fet els 5 tops. Tenim entre les noies a dues escaladores que potser els espectadors i la gent que està aquí avui a Bloc, a Centelles, no coneixen, que són la Dasha Khan i Talia Bessone, les has vist a la classificatòria. Què t'han semblat? Era la primera vegada que les veies escalar, les coneixies abans? Era el primer cop que les veia i crec que poden donar un bon espectacle. Són unes escaladores supercompletes i a veure què tal els va aquesta final. Aixecant, per exemple, 24 anys, fa pocs mesos que va arribar a Catalunya,
arrel del conflicte entre Ucrània i Rússia, i va decidir marxar del seu país. I és una escaladora que, malgrat que l'edat que té 24 anys, havia competit ja diversos anys amb la selecció russa en Copa del Món, aconseguint bons resultats i colant-se en algunes semifinals. I ens comentava abans, bé, aquesta és la primera prova en la que competeix des que ha arribat aquí a Catalunya, i també té previst anar a l'última prova de Copa d'Espanya d'escalada en bloc, i segurament també estarà l'Open de Block District el 17 de desembre, que també és la data, una data important i que tancarà el calendari de competicions, no només a Catalunya, sinó també a nivell estatal. Ruth, això està a punt de començar. Recordar que els finalistes sortiran de forma simultània, home i dona, i bé, veurem sortir primer a la Dasha Khan i el Martí Coromina del CCT21. El més jove d'aquesta final, de fet, amb 16 anys només. Sí, el Merlí amb 16 anys només, com comentava la Ruth, que s'ha colat en aquesta final absoluta, un escalador que ha protagonitzat una progressió superràpida aquests últims dos anys. Molta feina, també bona feina feta per part del seu club, el CCT21. I bé, veiem, comencen aquestes finals. Un bloc molt físic pels homes i un bloc més tècnic, no, per les dones, Ruth? Sí, al principi bastant tens amb els nois, que ja podem veure el primer pas bastant físic, amb peus bastant lluny i que necessites bastanta força d'abdominals per mantenir. I amb noies veiem que la Dasha ja ha agafat la zone, és a dir, ja ha començat a puntuar i ja va directe al top. Veiem ara que se li escava aquest taló aquí a la zona, que de moment la té dominada i ja ha puntuat, mentre que el Merlí, després d'un primer intent, està repassant els moviments. Un primer bloc dels homes, veiem si Dasha aconsegueix aquest top. A punt, eh? Veiem si aconsegueix aquí trobar la posició i juntar mans. I aquí veiem Dasha, primer top de la nit. Un flash per Dasha, atenció important. Important, no?, començar sempre amb un top tan ràpid. Sí, sempre és bo i al final, vulguis que no, sempre acaba posant pressió amb les següents competidores. Recordem que la resta de competidors estan en una zona d'aïllament i no poden veure el que estan fent els seus companys, però bueno, es poden guiar una mica, no?, pel soroll del públic, els aplaudiments. Exacte. Això, tu que ets la vigent campiona de Catalunya d'escalada en bloc, has guanyat aquest títol en diverses ocasions, com es viu aquest moment, aquests moments a la zona d'aïllament? Home, és un moment tens, i més si vas veient que les teves competidores van encadenant els blocs i tu et toca sortir últim, és com que tens tota la pressió d'encadenar el bloc. Llavors és difícil saber-ho portar, però al final tot és entreno i cada esportista té els seus mètodes per intentar-ho portar al màxim de bé possible. Uh-huh. Ara veiem el Merlí, que torna a intentar aquest primer bloc dels homes, un bloc amb molts moviments, sí, molt llarg, i la zona també està bastant amunt, no? Has de realitzar bastants passos abans d'arribar a aquesta zona, un bloc bastant picant, no?, així a primera vista. Sí, i serà important que sàpiguen gestionar bé els pegues, perquè al ser un bloc tan físic, molts es veuran afectats pels següents blocs, que igual van més cansats, ja que el primer ser tan físic. Molt important això que comenta la Ruth Casas, l'estratègia, no?, a l'hora de gestionar una final, quan es comença amb un bloc d'aquestes característiques, perquè recordem que a la final són 4 blocs, tant pels homes com per les dones, i tenen 4 minuts per resoldre cada bloc. Exacte. Prèviament ja han visualitzat el bloc, així que ja es poden fer una mica la idea i cada esportista pot anar fent la seva estratègia de quan descansar entre un pegue i un altre, o si fer l'últim pegue, o a vegades és millor guardar-te per tenir més energia pel següent bloc. Mm-hmm. Quan començàvem aquesta retransmissió, que veiem aquesta fase de visualització, és un dels moments més importants de la competició. No sé fins a quin punt els companys i les companyes, els finalistes, comparteixen mètodes a l'hora, bueno, les idees que tingui a l'hora de resoldre aquests blocs. Tu, quan competeixes, et guardes alguna cosa o comparteixes tot amb les teves companyes? No, jo sempre ho comparteixo tot. Al final portem... Sempre, normalment porten molts anys ja competint juntes, elles, en el cas de les noies i en els nois també. Més o menys la gent ja visualitza, més o menys per estil d'escalada, estatura, en plan, si ets més alt o més baix, normalment hi acabes visualitzant, i també amb qui et portes millor, però normalment els competidors sempre comparteixen tots els mètodes. Veiem que s'ha exhaurit el temps, hem vist el primer top de la nit a càrrec de Dasha Khan. Merlí Coromina
no ha pogut puntuar aquesta ni la zona. Veurem què tal se li donen la resta de blocs. I tenim ja sobre els matalassos el Lluc Macià, del Club Excursionista Esparreguera, i l'Atalia Bessone, directa des de Argentina. Veurem què ens ofereix aquesta escaladora pràcticament desconeguda per l'audiència de Catalunya. Sí. El Lluc, un escalador que enguany doncs, ha participat a diverses proves internacionals, està fent una bona temporada, així que veiem què tal aquesta final. De moment, un primer intent, el Lluc feia cara com dient, buah, això és dur, eh? Sí, sí. Bueno, ja hem vist abans en Merlí que també se li resistia aquest pas i veurem aviam si podem veure algú que ens soluciona aquest bloc i ens ensenya la manera. Veiem, perquè serà sempre és important aconseguir un top en els primers compassos d'una final de bloc, quan han passat ja els primers minuts d'aquesta segona ronda, amb la Talia també que ha realitzat un primer intent i que està visualitzant doncs, aquesta placa tècnica, no? I de moviment sembla també una miqueta de compressió i bastant delicat. Sí, perquè no hi ha cap presa així més bona, més positiva, més fàcil d'agafar, sinó que tot està en oposició i és difícil trobar normalment l'equilibri just i la força necessària. I veiem que tant el primer bloc dels homes com el primer de les dones, la zona està bastant amunt, no? O sigui que al final t'has d'exprimir al màxim, no? Com a mínim per intentar puntuar aquesta zona, que és important com a mínim, no? Aconseguir dominar la zona en cada ronda, sempre i quan no puguis arribar al top, no? Exacte, la zona sempre és el primer objectiu de tots els escaladors i al final es tracta d'intentar puntuar sempre al màxim. Òbviament és molt millor un top que una zona, però abans que puntuar a zero, molt millor una zona. Molt millor. Recordem que la puntuació d'aquests quatre blocs guanya l'escalador i l'escaladora que sumin més tops. En cas d'un empat es decidiria pel nombre de zones i si tinguessin el mateix nombre de zones, pel nombre d'intents. Estem aquí en directe des del bloc en Centelles, aquest campionat de Catalunya d'escalada en bloc. Teníem moltíssimes ganes de que arribés aquest dia. Recordar que aquesta prova també és vàlida per la Copa Catalana, és la tercera prova de la Copa Catalana, després de les que s'han disputat enguany a Indoor World Vilanova i al Flash de Sant Cugat. Ja es tancarà la temporada competitiva d'escalada de la FEC aquí en aquest magnífic rocòdrom de Centelles, Blocat. Veiem a l'Atalia, potser la deixa en aquest intent que ha fet, no? el flash, aquest encadenament. Ha donat la sensació de que el bloc podria ser fàcil, no? Però estem veient que realment l'Atalia està tenint bastant dificultats fins i tot per arribar a la zona. Exacte. Ha semblat, quan ha escalat, ha semblat que era un bloc assequible per totes les noies, però veiem que normalment enganyen. Recordem que l'ordre en el que estan sortint en aquesta final és invers a la classificació de les semifinals. És a dir, que entren 6 homes i 6 dones a les finals i en aquest cas, per exemple, doncs, Dasha Khan, l'escaladora russa, ha quedat sisena i per tant entra primera a les finals. Doncs el Lluc, que abandona aquest bloc. I fins aquí fa l'aplaudiment també per Lluc, sisplau! El públic està omplint avui el rocòdrom Blocat Centelles, després d'una jornada llarguíssima que ha començat a les 8 del matí amb les categories més joves, no? Amb 14. Crec, Ruc, que tu portes algun grup, no? D'escaladors així jovenets, petits. Sí, exacte. Molt bé. Quants escaladors portes en aquests moments, Ruc? 5, que competeixin 5. 5? Sí. I tots entrenen amb tu, amb aquest rocòdrom? Exacte, entrenem a Can Tívoli. I, bueno, mica en mica anar creixent i anar millorant. Molt bé, aquí treballant la base. Exacte. Ara veiem el Pol Roca del Club Excursionista Sant Quirze i la Lucía Miranda de la Unió Excursionista de Catalunya de Cornellà. En Pol, que ha estat el primer de resoldre aquest pas, que se'ls hi resistia amb en Lluc i en Merlí, i la Lucía, que ja està a la zona. Sí, la Lucía que va directa cap al top, eh? Veiem ara que col·loca aquest taló de forma molt precisa i sembla que no tindrà problemes per dominar aquest top. Molt bé, Lucía Miranda, fantàstic encadenament.
ens quedem amb el Pol Roca, que com comentava la Ruth ha aconseguit resoldre un moviment de més respecte als seus companys. Pol Roca, un escalador de 26 anys, de sobre és conegut per tot el públic català i també a nivell internacional, que compta amb diferents blogs, propostes de 8 fer en bloc, un nivell al que bueno, és molt, molt complicat arribar i que bé, molts d'aquests blogs encara no estan ni repetits. Pocs escaladors han arribat al nivell en Roca que té ara mateix en Pol Roca. Veient, doncs, és un bloc que potser s'ajusta, no?, a les seves característiques. Sí, perquè és un bloc així bastant físic i de força de dits, i ell és un escalador molt potent, amb molta força, i llavors jo crec que és un dels blocs en què ell intentarà treure la màxima puntuació. Doncs veiem si com a mínim pot sumar aquesta zona, ara veiem que progressa, ai, llàstima, en aquest intent. Ha pogut sumar algun moviment més, no? Sembla com que li va trobant el gest al bloc, però bé, ha de saber gestionar, no?, l'energia. Sí, perquè al final aquest bloc és bastant dur i és físic, llavors has de saber gestionar pels següents tres blocs que encara queden. Li queda poc més d'un minut i mig. Quants intents bons creus que pot tenir, Ruth, de qualitat? Un intent? Sí, jo crec que sí, perquè al final necessita recuperar-se dels altres dos pegues anteriors que ha fet i tampoc és bo fer l'últim pegue amb poc temps, perquè has de saber gestionar molt bé la pressió de que et queden pocs segons per escalar. Tots els competidors tenen 4 minuts per intentar resoldre cada bloc i el moment que s'acaba el temps, han de, si no han aconseguit el top, han de baixar del bloc, no poden quedar-se per intentar resoldre el bloc encara que si el crono ja ha parat. Antigament, anteriorment es podia fer, va canviar el reglament, no? I a vegades l'escalador o l'escaladora havien passat els 4 minuts i continuava el bloc i si feia el top li donaven, però bueno, amb aquest canvi de reglament, no? Doncs ara, quan acaben aquests 4 minuts, s'ha acabat l'intent. Què et sembla aquest canvi? Perquè hi havia una mica de picaresca, no?, a vegades. A veure, no estic ni a favor ni en contra. O sigui, com a competidora, em preferia que no es pogués escalar, perquè al final pues, eren més oportunitats per les altres, o sigui, per les meves rivals, diguem-ne, d'aconseguir solucionar el bloc. Però d'altra manera sí que donava bastant espectacle de cara al públic de tops encadenats a l'últim moment fora de temps. Llavors, al final tots els mètodes tenen coses bones i coses dolentes i com a competidor t'has de saber adaptar a tot. Doncs bé, amb el Pol, que ho ha tornat a intentar, tercer intent d'aquest bloc i uah, duríssim, eh? Pol també ara feia un gesto a la cara com dient, uah, molt, molt dur. Així que aquesta final masculina comença de forma molt exigent, mentre que les dones de moment hem vist dos tops i ara tenim ja aquí a l'escenari de Bloc a Centelles a la Ruth Montsec del Club Excursionista El Picat i el Lau Macià del Club Excursionista Esparreguera, germà petit del Lluc Macià, el germà gran, 18 anys, i el Lau amb 16 anys, i els dos germans a les finals. Veiem a la Ruth que ja té la zona super dominada i veurem aviam si pot fer aquest top. Molt bé la Ruth, sí, mirant aquí. Super segura. Molt segura, sí, també posant aquest taló, no? Serà el mateix mètode que la resta de companyes que han arribat fins aquí. I Ruth Montsec clavada aquí amb aquest taló dret, assegura aquest top i tindrà doncs, bastant de temps per descansar, no? De cara al segon bloc femení, mentre veiem el Lau que està aquí en aquests primers moviments, aquesta primera secció duríssima, sí, a la part més desplomada del plafó de bloc a Centelles. Un bloc bastant dur que arribar a la zona serà quasi fer un top. Sí, perquè es suma moltíssims moviments abans d'aquesta zona. Jo crec que aquí, si algú arriba a aquesta zona, li pot ser molt útil, no?, de cara a aquesta final masculina. De cara a la puntuació final pot donar bastant valor i ser molt important. Tu veient aquests dos blocs, Ruth, amb quin et quedaries? Quin estil t'agrada més? Aquest estil de placa? O l'estil desplomat i més físic d'aquest bloc dels homes? Jo em quedo amb un estil més físic, definitivament.
La placa també m'agrada, però no se'm dona tan bé com un bloc físic. I Ruth, t'agradaria estar en aquesta final? Sí, la veritat és que sí que tinc una mica de nostàlgia, però bueno. I competiràs encara que sigui, no sigui en una prova oficial, algun Open properament, tens pensat, t'animaràs abans que acabi l'any? Sí, jo crec que sí. Si es fa l'Open del Bloc District, segurament sí que aniré. L'Open Bloc de Vic, que ja hi ha data, també crec que aniré. I no sé, ho penso així que vagin sortint, que al final no és la mateixa exigència que un campionat de Catalunya o campionat d'Espanya, jo crec que sí que aniré. Doncs Open Bloc Vic el 5 de novembre, sí. Dins del marc de la fira de muntanya de Vic, i Open de Bloc District el 17 de desembre, tancant aquest 2022. Veiem el Lau, que torna a intentar. De moment se li està resistint, igual que la resta de companys, aquest bloc 1 de la categoria masculina absoluta. Un minut pel Lau. Haurà de gestionar bé el temps i potser li queda un intent, no? Sí, jo crec que li quedarà un intent, també per no desgastar-se massa, jo penso. Al final són competidors tots amb molta experiència i ja es coneixen ells mateixos fins a quin límit poden arribar i quan han de donar el seu màxim o reservar-se més pels següents blocs. El Lau no està reposant tant entre pega i pega, no? Va una mica més 30 segons. Més enxufat, no?, que la resta de companys, com a mínim en aquest primer bloc. Sí, jo crec que al final cada escalador utilitza la seva estratègia i es coneix el seu cos i la seva manera de fer. I a vegades si et veus amb possibilitats de poder fer el pas és com que tens més ganes de provar pegues. Doncs sí, l'Homàcia que ha sortit motivadíssim i ha decidit no exaurir el temps que li quedava. I bé, els propers competidors en entrar en escena seran el Cati Guillem, la Copa Excursionista Sant Quirze i el Joel Molina del Club Excursionista Matin. Veurem si el Joel Codina ens sorprèn i veiem aquest primer top, no?, entre els homes. Estaria bé veure aquest, com es resol aquest bloc. I la Cati, que per no perdre comba, doncs hauria d'intentar resoldre el flash, no, Ruth? Exacte. Que és una gran pressió saber gestionar que has d'encadenar un bloc a flash si vols seguir dintre de la competició. Tot i així, amb una compa de bloc, amb cada bloc és un nou repte i tot pot canviar. Fins l'últim bloc tots els resultats poden canviar. A nivell mental, no, això que comentes, Ruth, que cada bloc és un repte, és important. Quan acaba un bloc, no, del competidor que com ha d'esborrar el que ha passat fins llavors i només mirar endavant en la final, no? Exacte. Sigui bo o sigui dolent, si t'ha anat bé el bloc és més fàcil mantenir-te dintre la competició, però si t'ha anat malament és com oblidar el que he fet i nou repte, nova oportunitat per donar el meu màxim. Veiem ara la Cati, que en aquest primer intent no ha pogut dominar la zona. Dominar una zona, dominar un top, Ruth, significa que has de fer la intenció, no? O sigui, agafar aquella presa i fer com la intenció que vas a buscar la següent. No serveix, no?, només amb tocar-la. Exacte. Tocar no val, sinó que en el cas del top has de tenir dominat amb les dues mans i a la zona no fa falta tenir les dues mans. Amb una mà dominada i ja està. Ruth Casa, amb aquests comentaris tècnics avui, una de les escaladores catalanes que acumula més títols de campiona de Catalunya i que avui ha estat aquí a Bloc Centelles, doncs, portant un grup de joves escaladors de Cantivali i que ara ens comentava, doncs, que segurament estarà en alguna prova Open abans que acabi aquesta temporada. Pues, sorprenentment a la Cati se li està resistint, aquest bloc. Sí, sí, sí. Esperem que amb el temps que li queda el pugui resoldre. Veiem el Joel Codina, també li està costant aquest bloc, els equipadors, sí. Ho han posat difícil, això, eh? Crec que les classificatòries, 5 d'ells han aconseguit fer els 5 tops, jo crec que ara han volgut que els blocs no fossin tan fàcils i han apretat una miqueta més. Doncs aquí els equipadors liderats avui a Bloc Centelles pel Félix Durador i també un equip, un grup de rootsetters, de la mà de Clower Climbing Service, també amb equipadors clàssics, no, de Catalunya, com Jerome González, Cristian Gutiérrez, Willy del Pozo, també escaladors fortíssims i que els hem vist competir, no, en èpoques anteriors. Exacte.
veiem el Joel Codina, que ara intentava un mètode que també li hem vist abans al Pol Roca, que era intentar anar com amb els peus per endavant. Sí, però no sabem aviam quin és dels dos mètodes el millor. De moment, amb el que ha progressat més en Pol, ha estat anant amb les mans primer. Veiem un minut per dos competidors. Veurem si la Cati pot aconseguir aquest top o hi ha Joel. Lo millor de tot el panorama actual de l'escalada està avui aquí a Brigades. Ara potser veurem si ara potser sí que podria dominar aquesta zona. Sembla com que es deixa la mà esquerra una miqueta baix, no? Per poder ara intentar anar amb l'esquerra, però no es troba gens còmode, no? En aquests invertits aquí fent aquesta compressió. No se la veu gens còmode. La posició de les mans crec que no l'està acompanyant molt, perquè al final pot anar a buscar la zona, però després no pot realitzar els següents moviments. Però Joel Codina i Cati dient que se'n van amb blanc. I entraran en escena Rebeca Pérez, una escaladora d'Òscar, agonesa, que abans comentàvem, no?, que ha tingut una gran temporada en Copa del Món, quedant-se a no res, a una zona d'entrar en unes semifinals de Copa del Món, una competició superexigent, on estan les millors escaladores del món. I bueno, avui tenim aquí a la Rebeca, jo crec que preparant-se, no?, ja com servirà d'entrenament aquest campionat de Catalunya de cara al campionat d'Espanya de Càceres del novembre. Exacte, i també queden encara l'última prova, no?, d'Espanya. I última prova, sí, serà pues, a Càceres, campionat de Copa d'Espanya de bloc. Exacte, al final la millor manera d'entrenar una competició és posant-te en situació i llavors per ells és el millor, ara mateix. Mm-hmm. Veiem també el Cèdric, aquest bloc 1 dels homes, Cèdric Lluc, de centre excursionista de Sant Celoni, i cada moment, doncs, igual que els seus companys, difícil passar per aquestes preses, i la Rebeca aconsegueix un flash que significa, no?, aconseguir el bloc al primer intent. Anirem explicant als espectadors, si no estan molt habituats, no?, a aquest vocabulari, a aquest argot de l'escalada, doncs anirem explicant una miqueta què signifiquen aquestes paraules, que a vegades poden sonar estranyes. Exacte. I ens quedem amb el Cèdric, amb més de 2 minuts i mig encara. Quin bloc més dur el de nois. Duríssim, amb aquest pas superfísic. Molt dur. I la part de dalt no l'hem vist escalar per ningú, però tampoc sembla gens fàcil, eh? No sembla que quan hagis fet aquest pas ja tinguis el bloc encadenat. No, moltes vegades, no, que sembla quan poden dominar una zona i la resta de bloc a vegades és fàcil, però en aquest cas es veu un bloc molt homogeni, amb dificultat, amb moltíssims moviments, i bé, veurem si en aquests 2 minuts que li queden al Cèdric, com a mínim pot marcar aquesta zona. A veure... Aquí se'ls perden... resisteix. Sí, perden peus, no? Han de treballar molt la tensió corporal, però és molt complicat, no?, volar amb peus. Exacte. El problema és que el peu que utilitzen és el que està just a la sortida i respecte a les altres preses està lluny, i llavors has d'utilitzar com tota la tensió corporal, ja sigui del treball de core i també de braços i d'esquena. El Cèdric, que estirava aquí amb detall aquestes petites preses. I aquí veiem arquejant aquestes rosetes. Duríssim aquest pas d'Espanya, també aquí ara volant peu. Molt bé aquest taló del Cèdric, ja hi ha estima. 1 minut pel Cèdric, que somriu. S'ho pren amb humor, no? Millor. Sí, és millor sempre prendre't amb humor. Al final també és més fàcil prendre't amb humor si has vist que els altres saps que no han fet top. Llavors és com que sí, al final és tu un bloc, és tu per tu, però també és tu pels altres. T'estàs traient pressió, no?, en certa manera, en aquest joc psicològic. Sí. Sempre, perquè si no pot ser bastant dur. Veiem el Cèdric, aquí tornava a intentar posar aquest taló, però se li ha escapat. 20 segons i diu que fins aquí, que ja n'hi ha prou. I bé, amb
amb els primers del, del Cèdric i de la Rebeca passarem a la segona ronda. De moment... En el segon bloc veiem que és al revés, que el de noies és un bloc més físic i el de nois és un bloc més tècnic. Doncs veurem què tal aquesta segona ronda. De moment la classificació masculina queda igual perquè no ha pogut puntuar cap la zona i la femenina lidera, lidera Rebeca Pérez després d'aquesta primera ronda. Exacte. Aquí tenim ja la d'aixecant en el bloc 2 de les dones i el Martí Coromina que raspallava algunes de les preses abans de començar a escalar aquest segon bloc. I la Dasha que ja ha començat amb el primer pas, que és un pas així dinàmic, però que ha solucionat molt bé. A veure com segueix. Sí, la Dasha que ha sortit molt enfocada ja en aquesta final, hem vist un flash al primer bloc, i ara aquesta primera secció bastant física però amb molt de canto, no? Sí, però bueno, al final no és canto positiu, sinó que estàs treballant amb invertits i es va desgastant més tot el bíceps i tota aquesta zona. Mm-hmm. Igual que vèiem al primer bloc dels homes, aquest segon bloc de les dones, també molts moviments, molt llarg, un bloc a, també de resistència. I ara veiem ja la Dasha que ha sumat el, la zona, igual que el Marlí, i els dos es dirigeixen cap al top. Sí, tindrem un top al mateix temps. Bueno, sembla quasi que... Ui, llàstima, el Marlí se li ha escapat. I la Dasha veiem si aconsegueix dominar aquest top. Atenció, aixecant. Segon top, segon flash de la nit. I el Marlí que s'ha quedat molt, molt, molt a prop, no caient just abans de... d'aquest top, bé, sembla que li ha agafat el gesto i que potser doncs, en aquest segon intent podria resoldre, no? El veiem tornar a raspallar, és important, no? Raspallar després de cada intent. Sí, és important raspallar abans de començar perquè al final tu com a competidor no saps com són ben bé les preses i és una manera legal de conèixer les preses raspallant i al final si tu raspalles hi ha més adherència però després pujar. Aquí la ruta ens acaba de donar una de les claus, eh? Un truquet que utilitzen molts competidors, que és raspallar aquestes preses com per intentar sentir, no? Una mica doncs, la forma o com poden ser, si tenen, si aquest canto és positiu, si és una mica més, més arrodonit, més, més romo, no? Més pla. És una manera, doncs, a banda de netejar la presa, no? Per tenir un millor tacte, doncs, conèixer prèviament, no? Què et pots trobar. Exacte, preses així a vegades una mica difícils de veure que no coneixes, és un bon truqui. Doncs veiem el Marlí ara en aquest bloc, aquesta placa tècnica, aquests volums ràpids, una de les marques de preses i volums amb més prestigi arreu, arreu del món. Unes preses, uns volums que s'utilitzen també en proves de Copa del Món i que avui també tenim la sort doncs, de tenir-los aquí en aquest campionat de Catalunya d'escalada en bloc, a Bloc a Centelles. Veiem el Marlí, a veure, s'ha desgastat, sembla, no, en el primer intent i ara li està costant una miqueta més doncs, arribar fins a la zona. Li queda un minut de temps. Creus que pot ser suficient per sumar un top? És difícil perquè al final és un bloc de bastant d'equilibri, de bastant sentir on tens el cos, però esperem que sí. Li està costant tornar a trobar aquest puntet d'equilibri en aquesta placa lleugerament tombada. 40 segons, el temps corre, recordem que tenen 4 minuts per intentar resoldre cada problema de bloc. Veiem si el Marlí, que de moment ha sumat una zona i semblava que podria arribar al top, però bé, ara se li està resistint aquest segon bloc de la final masculina. Sí. Aquests blocs, tan sols facis un petit fallo o trepitgis una mica algun lloc on has de trepitjar, ja és, te'n vas a baix, és molt equilibri. Doncs ara veiem, atenció, 7 segons, com a dominar la zona, 5, atenció, llàstima, s'ha llançat aquí. Llàstima. Els últims segons, intentar dominar aquest top i pràcticament aconsegueix el Marlí sobre el crono, eh? Llàstima, eh? Bon intent del Marlí, que malgrat no aconseguir aquest top segurament se'n va amb bon sabor de boca, no? Cap a la zona d'aïllament. Sí, al final caure a dalt al top sempre sap greu, però també és motivació. Doncs ja tenim aquí, sobre el matalàs, a l'Atalia Bessone, Argentina, i el Lluc Macià, del Club Excursionista Esparreguera.
Veurem si el Lluc també a aquesta alçada, no? Se li afavoreix en un bloc com aquest. El Lluc que s'ha quedat a les fosques per un moment. Veurem sí. Si podem recuperar la llum, la il·luminació. Aquí ha trobat un repòs després de sumar aquesta zona. I la Thalia que resol bé aquest primer dinàmic, molt espectacular, no?, aquest moviment, Ruth. Sí, i veurem aviam com segueix aquesta secció d'invertits. I en Lluc que segueix intentant buscar la manera per arribar a dalt al top. Ah, llàstima, també. Igual que el Merlí, ha caigut quan portava aquesta primera mà cap al top. Doncs la Thalia, que bé, aquesta secció del sostre molt, molt física, sembla que està, doncs, uau, la veiem aquí, ara semblava molt cansada ja. Sí. Al final ja porten tota la classificatòria, que si no ha gestionat bé tots els intents a l'hora de fer blocs o algun se t'ha resistit, normalment passa factura llavors a la final. Ara veurem la Thalia com gestiona aquí el temps, perquè segurament 2 minuts, potser només li queda un intent de qualitat, quan veiem el Lluc que torna a estar aquí a la zona alta d'aquest segon bloc de la categoria masculina absoluta. S'ho pren amb calma i sembla que està com jo agafant un desforadeig del volum, no?, per progressar. Sí, sí, sí. I ara veurem, un altre cop aquí. Ai! Li ha patinat el peu per arribar al top. Llàstima. Sí, aquests dos volums, no?, de color verd, aquestes dues llàgrimes verdes grans, amb els peus doncs, fent baixada, no?, en negatiu. Al sí. Final, tot aquí és un tipus de volum en què s'ha treballat molt bé, doncs, a l'hora de trepitjar, no? Exacte, perquè qualsevol fallo o trepitjar una mica en el punt que no és correcte, te'n vas a baix i et pot costar un intent i encadenar al top. Doncs la Thalia que està recuperant-se una mica de l'anterior intent i el Lluc que torna a estar a la part alta. Veurem si aquest és el pegue bo i aconsegueix el primer top masculí en aquest bloc 2. Sí. Veiem top pel Lluc Macià, a més primer top de la nit pels homes. Sí, sí. I tenim a la Ruth, no ho podem veure les imatges, però que va apuntant el que van fent i bueno, segueix aquí el compte per portar la classificació sí. I la Thalia que no ha aconseguit de moment, doncs bé, se'n va sense sumar ni la zona en aquest segon punt. Doncs hem recuperat aquesta foscor i aquesta il·luminació a bloc de centelles, no?, que per un moment ha deixat a les fosques el Lluc Macià. 3, 2, 1... I veurem ara aviam si la Lucía Miranda i en Pol Roca són capaços de resoldre aquest segon bloc. La Lucía, no?, una escaladora molt jove, amb només 18 anys, és la més jove de la final femenina absoluta sí. I a més, corregeix-me si m'equivoco, que se li donen molt bé, no?, aquest tipus de blocs així tan físics. Sí, jo penso que sí, és una escaladora més física que no pas tècnica. I crec que a ella també li agraden més aquest tipus de bloc. I al contrari, potser el Pol en aquests blocs de placa, no? Podríem dir que són el seu nèmesis, no? Exacte, sí. Però bueno, al final tot escalador, si vols competir, has de ser complet i intentar que els teus punts febles no siguin tan febles i millorar-los i els teus punts forts, doncs, potenciar-los. Important, aquesta polivalència que comenta la la Ruth, mentre veiem aquí a la Lucía doncs, mirant de posar, d'empotrar uns genolls aquí per doncs, estalviar-se potser una miqueta d'energia. Sí, per intentar treure una mica de pes i fer el mínim de força possible, perquè al final és un bloc físic i un bloc llarg, on la zona també està en un punt bastant en amunt i que cada pegue compta bastant. Doncs primer intent pels dos escaladors, per la Lucía Miranda i per Pol Roca. Els dos ara visualitzant
aquest segon bloc de la final del Campionat de Catalunya d'Escalada en Bloc aquesta nit, 1 d'octubre, al bloc a Centelles. Sí, és important que just quan acabes de caure d'un bloc, analitzar el perquè i veure com pots fer per millorar i progressar fins al top. També a vegades, Ruth, és important mirar, provar, no?, diferents mètodes. Exacte, sí. Just quan estàs aquí al terra analitzes si hi hauria algun mètode dels que has visualitzat prèviament durant els 2 minuts de visualització per veure aviam què pots fer per millorar i què t'ha fallat al final. La Lucía cada moment aconsegueix aquest dinàmic que han proposat aquí els equipadors. Un moviment molt bonic, molt estètic. I ara per aquest sostre, no?, que hem vist alguna escaladora que volava peus i la Lucía està optant, no?, per mirar d'anar posant els talons, no?, de talonejar. Exacte. Al final, amb un desplom així, has d'intentar volar el mínim de peus possibles. Ja han aconseguit aquesta regleta invertida, malgrat que ha passat segurament de manera més elegant que les seves companyes, no?, per aquest sostre, però bé, de moment no ha aconseguit ni la zona ni evidentment el top, no?, en aquest bloc 2 femení. Bé, un minut pels dos escaladors, el Pol amb els braços a la cintura. Analitzant i pensant. Aquesta placa. Mira el crono ara. Té temps de sobres, no?, a veure si està una miqueta inspirat i aconsegueix el top, sí, aquí. Esperem, a veure. Pol Roca, que recentment, tornant de Mallorca, va patir un accident de psicobloc bastant greu quan estava provant la mítica via de Chris Sharma Spontage. I bé, afortunadament ja està recuperat i segurament al final de temporada el veurem en alguna altra competició abans d'aquest campionat. Un bon ensurt, la veritat. Amb una perforació a la tràquia i realment va tenir sort, va poder sortir a l'aigua, no? Va acabar a l'hospital, però bueno, ara està recuperat, el tenim aquí en aquest campionat. I la Lucía, ja veiem. Cinc segons, ha sumat la zona. Uf. Què creus, li donaran aquest top o no? No. Per mala sort, no, fora de temps, al límit. Al límit. Deia aquí el Mono Joan, l'speaker que tenim aquí avui a Bloc de Centelles, que a veure què diu el VAR, no? Però bé, els àrbitres sembla que no li donaran aquest top. No, jo crec que no. Llàstima, perquè això fa molta ràbia. Ara la Lucía ha de saber bé gestionar, no?, aquesta potser frustració. Bé, se'n va somrient, resignada, cap a la zona d'aïllament. Sí. I ja tenim aquí el mur de Blocat, a Ruth Montsec i el Lau Macià. Pol Roca, que no ha aconseguit el top, tampoc la zona. No. Se li complica, aquesta final, al Pol. Sí, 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 sí. Però bueno, al final encara queden dos blocs. La final masculina està molt oberta encara perquè el primer bloc cap ha aconseguit sumar res. Llavors veurem. Queda molt per endavant. Sí, de moment el Lluc Macià queda molt per endavant, l'únic escalador que ha aconseguit el top. Sí. I el seu germà, el germà petit del Lluc, el Lau, doncs que també ja aconsegueix puntuar aquesta zona. I la Ruth, de moment també molt bé, se la veu molt sòlida en aquest bloc. Sí, aconsegueix la zona. Veiem la Ruth molt sòlida i que s'aconsegueix el top. De moment, a la provisional es posaria al capdavant. Bé, Ruth Montsec, que pot ser que està al picat. Llàstima dels primers intents que ha fallat en aquest dinàmic, a diferència de la Dasha, que sí que l'ha aconseguit fer el flash. És important, en aquests casos, en la final de noies estem veient més tops, llavors és important ser el màxim d'eficient i fer el mínim de pegues possible, perquè al final un pegue et pot donar la victòria o quedar segona. Doncs sí, determinant, aquest nombre d'intents als blocs, la Ruth amb dos tops, però de moment amb més intents que algunes de les companyes, a falta de que surtin encara unes competidores. I veiem el Lau, un altre cop aquí, sumant la zona, i ara baixant bé el pes aquí per intentar dominar, doncs, aquest darrer volum abans d'arribar
al top. I provant un mètode diferent, el del Lluc. Sí, ja estiva aquí, se li ha escapat. Anava a buscar com el fil, no, del sí. Volum, buscant allà arquejar una petita regleta. Qualsevol cosa és bona per intentar progressar. Tu creus que, Ruth, els equipadors havien plantejat així aquest bloc? Perquè el Lluc li hem vist, no, que feia servir un forat del Volum, ara el Lau, el fil del Volum. Creus que l'havien plantejat així els equipadors, aquest bloc? Aviam, jo crec que al final els equipadors ja en són conscients, que l'experiència que tenen tots aquests competidors, ja saben que intentaran buscar els màxims mètodes que siguin més eficients. Llavors jo penso que sí, que ja en part ho teníem pensat així. Doncs veurem si ara el Dau, que torna a fer servir el mateix mètode, aquí arquejant aquest Volum. Llàstima. Se li escapa. Se li ha patinat aquest peu. 45 segons. És difícil a vegades mantenir la calma quan veus que tens el top tan a prop però alhora tan lluny, perquè no el tens dominat. Llavors has de saber bé tranquil·litzar-te a tu mateix per seguir escalant. Sí, és important, no, que els espectadors que ens estan veient avui en aquesta retransmissió en directe al Campionat de Catalunya d'escalada en bloc, que recordar que només tenen 4 minuts per resoldre en bloc. Tu quan estàs en un rocòdrom, no, i un bloc no et surt, tens tot el matí, tota la tarda, tot el dia per intentar-lo fer, però aquí només tenen 4 minuts, és molt poc temps, realment. Exacte, al final és la dificultat que hi ha en les competicions, que has de saber resoldre-ho dintre del temps. Doncs el Lau, que se'n va amb una zona important, també sumar aquesta zona, i ja tenim aquí en escena, sobre el matalàs de bloc en Centelles, a la Cati Guillén i a Joel Codina. La Cati, Guillén, que està obligada a aconseguir aquest top si no vol despenjar-se d'aquesta classificació general, després de veure uns quants tops ja en el primer bloc de les dones i també en aquest segon. Sí. Veurem aviam com se li dona aquest bloc així més físic. La Cati, per cert, que ja ens ha confirmat que de moment estarà també a l'Open de Bloc District el dia del 17 de desembre a Barcelona. I aquí, fantàstic, aquest dinàmic, molt bé. Super sòlida. També fent servir bé els talons ara aquí per progressar per aquest sostre. Escaladora més gran de les finals. 26 anys, ens ha dit que no volia que ho diguéssim, que és la veterana d'aquestes finals, però és una escaladora que porta molts anys competint, també amb grans resultats, no? Sí. I bé, si està en aquesta final és perquè s'ho mereix sempre. Exacte. Al final passar amb una final és difícil, llavors tot esportista que ha passat és perquè s'ho mereix. No regalen res. No regalen res, i les finals van cares, només passen 6 competidors. Sí, sí. Doncs molt bé, Cati Guillén, que ara sí aconsegueix aquest top del segon bloc de la final femenina. Respira ja tranquil·la, s'ofega, i ens quedem amb el Joel Codina dominant la zona de moment. Aquí veiem que intentant palmejar diferent dels seus companys. I veiem que hi ha... Ai, Brava, no, que havia trobat una posició una miqueta més còmoda que la resta de competidors. Sí, però tot i així es quedava com molt estirat. Jo penso que era difícil intentar dominar i poder juntar i posar les dues mans dintre del top. I recordem que per sumar el top s'ha de juntar les mans. Doncs 1 minut i 40 segons pel Joel Codina, que raspalla alguna de les primeres preses. I ja ho torna a intentar. Sí. Un bloc que, a mesura que van passant tots els competidors, es necessita bastant tacte, i si no raspalles és difícil d'aconseguir-lo. Es va acumulant més magnesi. Més magnesi, sí, per tacte, no? Per adherència. Exacte, sí, sí. Fins aquí el Joel sembla que té el bloc, doncs, el té apamat. Fàcil, aquí pot agafar magnesi, agafar una mica d'aire. I veurem si torna a intentar aquest mètode. Ara veiem aquí trepitjar amb aquest peu dret, que no ho sembla, però és bastant precari. I... Ai, se li
s'escapa. Semblava que aconseguia, no? Aquest, semblava que aquesta sí. Aquesta compressió que aconseguia, doncs, quedar-se en aquest volum. I veurem, perquè 40 segons, creus que tindrà temps, Ruth, per un altre intent bo? Sí, però va justet. Va, justet, no es pot justet, encantar. Eh? Sí, sí, jo crec que sí. Al final ara ja sap com va el bloc, ja té el mètode i només es tracta de reproduir-lo. Anem al Joel. Ràpid, torna a estar aquí. 20 segons, pràcticament. Atenció. Bueno, Joan, l'speaker avui aquí a Bloc Centellans, que li va cantant el temps. Per si no tenia pressió, perquè en tingui una mica més, no? Va bé, però alhora et posa pressió, però sempre va bé controlar el temps. I... veiem ara... Uau! Aquest cop de Joan Rubina. Treballadíssim top. Treballadíssim top sobre el crono. I bé, que li posa pressió al Cèdric, que just ara es creu amb ell al matalàs i que sap que ha encadenat. I segon top que veiem en, una final, en aquesta final masculina. Segon top al Joan Codina. I ara, doncs, dels darrers competidors en aquesta segona ronda, Cèdric Lluc, del Centre Excursionista Sant Celoni, i Rebeca Pérez, de la Federació Aragonesa. Una de les favorites d'avui en aquesta final femenina, no, Ruth? Sí, jo crec que sí. Jo crec que ve en un estat de forma bastant bo, però al final en una competició pot passar de tot, depèn de com sàpigues gestionar els nervis, a vegades no saps per què no estàs en el teu millor dia i tot pot passar. Tot pot passar, de moment veiem a Rebeca, Rebe, com la coneixen els seus amics, passant doncs, molt bé per aquesta secció tan bonica del sostre, i el Cèdric també, que ha arribat fins a la zona, i bueno, ho hauríem... veurem a veure si potser ens regala un flash en aquesta placa del segon bloc masculí. Estaria bé veure un flash tant de nois com de noies. Doncs de moment van bastant, bastant en paral·lel. I el Cèdric... uau! Flash pel Cèdric! I flash per la Rebeca Pérez. El Cèdric supercontent aquí animant aquesta... doncs a tota la gent que ha vingut aquí a Bloc Centellans. Rebeca també, flash. I bé, es posa molt emocionant l'equador d'aquesta final del Campionat de Catalunya d'Escalada de Bloc. I els dos que es posen líders, la Rebeca en categoria femenina i en Cèdric en categoria masculina. Posen líders el Cèdric i la Rebeca, com ens comentava la Ruth, que porta doncs, aquí... va prenent a punt per no perdre detall. I bé, entrarem en el tercer bloc de la final. I els primers en ensenyar-nos doncs, què ens depara aquest bloc seran l'escaladora russa resident a Catalunya, Dasha Khan, i el Barbi Kurumina. Competidors a les dues cantonades de tota la part del plafó que s'està fent servir aquí a Bloc Centelles per aquesta final. En les noies veiem aquí un pas potser més de coordinació al principi. Molt bé d'aixecar, volent-lo al primer intent. Super sòlido. Molt sòlida també, ara fent servir una mica aquest genoll, no?, per treure's una mica de pes aquí. I veurem si aconsegueix també el seu tercer flash en aquesta final. De moment, bé, podria fer-ho. Sí. I el Marlí en els primers moviments, en un bloc que de la final masculina sembla bastant, bastant complex. I la Dasha, que finalment ha caigut en un pas, un bloqueig molt llarg aquí, no, Ruth? Sí, crec que ha intentat anar per la dreta amb aquestes preses, però crec que s'ha equivocat de mètode. Igual aconsegueixen resoldre per aquí, però jo penso que els equipadors havien pensat més aquestes dues preses petites taronges com a peu. Veurem si la Dasha ara canvia de mètode i potser segueix el que havia visualitzat a Ruth Casas. I el Marlí, què et sembla aquest bloc, Ruth? Un bloc bastant de compressió amb aquests volums i difícil. És molt complexa, no? També molts moviments.
Sí. I sembla que per la complexitat del bloc no tinguin moltes oportunitats, no?, que puguin realitzar molts intents. No, exacte. És com el primer bloc, aquell no és tan físic, però sí que és un bloc de molta compressió que al final també et desgasta. Nos veiem a Dasha Khan, que aconsegueix sumar de nou, bé, arribar a aquesta zona. I ara sí, ara sí que va cap al volum, aquest petit volum taronja. Molt bé, ara i a veure aquest top. No és tan fàcil, aquest top no és tan bo com sembla. Enganya, no?, des d'aquí. Sí. Atenció, Dasha, perquè suma tres blocs encadenats ja en aquesta final, sí, en aquest cas el segon intent. Mentre que el Marlí, doncs, segueix aquí intentant resoldre aquesta primera secció d'un bloc complicat, també molt bonic, no?, a nivell estètic. Sí. I els equipadors que han jugat amb aquests volums taronges. Sí, al final els equipadors sempre intenten que sigui un bloc així estètic, que sigui xulo des de fora, que tinguis ganes de provar-lo, però que alhora estigui en el nivell d'aquests grans escaladors. Aquests volums tan bonics, tan estètics, que el món de les sales comercials, dels rocòdroms, avui en dia es coneixen com els eye-catchers, no?, que capten l'atenció de l'escalador, de l'escaladora quan entra al rocòdrom, i que entren, doncs, moltes ganes de provar-los, no?, només començar una sessió d'entrenament o simplement per diversió al roco. Exacte. Bueno, ens quedem amb el Marlí Coromina, que té 20 segons, menys de 20 segons, i ho tornarà a intentar com a mínim per mirar aconseguir la zona, però bé, em sembla que no molt té poc temps, eh? Sí. Gran ambient aquí a Bloc Centelles, eh? També sentim de fons aquesta música electrònica que ens han posat avui per aquesta final, també aquí amb una foscor i només amb els escaladors finalistes il·luminats, un gran espectacle que estem vivint. I bé, ja tornem a tenir aquí a la Talia Bessones, escaladora argentina de 25 anys, i el Lluc Macià de 18, el Lluc que de moment porta un top. I la Talia, Ruth, tu que portes els comptes aquí, em sembla que encara no ha aconseguit sumar cap top, no? No, perquè hem vist que en el primer se li resistia aquesta zona i en el segon també. Veurem si en aquest tercer bloc pot començar a puntuar. Bé, doncs veurem si la Talia pot començar a puntuar, com comentava la Ruth, i el Lluc, que el veiem també, doncs, bé, aquí molt encongit, no?, en aquest primer, d'aquests primers moviments, i bé, de moment va millor que el que ha pogut fer el Marlí. Sí, sembla que ha trobat el mètode per poder, sí, progressar, i veurem si pot fer la zona. Ui, aquesta zona, aquest petit volum triangular. Sembla que hi ha una petita presa, no?, amb un tir a fondo aquest petit volum, però creus que havia d'anar amb la dreta? Potser havia d'anar amb l'esquerra. Al final, quan estàs allà, és quan decideixes aviam quina mà estàs més còmode. Llavors, per la posició que ell tenia de peus, era millor treure dreta. Veurem quina és al final la bona, si la dreta o l'esquerra. Veurem el Lluc encara amb molt de temps per endavant. La Natàlia també està estudiant els moviments. I a veure si pot aconseguir, doncs, la primera zona o el primer top en aquesta final femenina del Campionat de Catalunya. Ai, llàstima el Lluc. Sembla que no, però desgasta, no?, aquest bloc, Ruth? Sí. A més, és el tercer bloc, penso, hi ha dos blocs. El primer ja era molt físic i aquest bloc és de molta força de compressió i tensió en tot moment i desgasta molt. Doncs tant el Lluc com la Talia encara amb temps per endavant per intentar sumar un top en aquesta tercera ronda. La coordinació se li està resistint a la Talia, mentre que el Lluc torna a agafar, a dominar aquestes pinces, aquests laterals, i veurem si ara, doncs, pot passar per la zona i per què no arribar al top. Veurem aviam. Vinga, Lluc. Sembla que li costi trobar exactament quina és la posició dels peus.
I estima, ara ha tret l'esquerra i el veiem també que mirava de mantenir el cos molt, molt a prop de la paret. Sí, és important sempre mantenir el cos al màxim a prop de la paret perquè en el moment en què separes, caus. Sí, aquí mirant de controlar la gravetat, no? Exacte. Sempre complicat en l'escalada. Sí. I la Talia cada moment, doncs, aquesta coordinació sembla que no acaba de trobar-li el punt, no, de dinamisme que necessita. Hem vist que la Dasha en aquesta coordinació ha fet dos mans a la primera presa i després mà dreta a la zone. Veurem si les altres competidores ho aconsegueixen resoldre així o troben un altre mètode. T'agraden les coordinacions de Turrut? A veure, sí i no. Amor i odi. Sí, totalment. Són divertides, però en una competició sempre et posen molts nervis perquè és molt fàcil fallar. Sí, llavors... al final són blocs molt aleatoris, no? Sí, però per entrenar són xulos. Doncs Talia Bessone i Lluc Macià, que han marxat sense puntuar en aquest tercer bloc. I ara ja en pantalla Pol Roca i Lucía Miranda. De moment aquí a la foscor veiem, ara aquí aquest foc, no? Foc a la Lucía. Aquesta coordinació i el Pol també després d'un bloc de placa en el que no ha pogut arribar a la zona, m'hi suma tot, hauria de puntuar en aquest tercer bloc i veurem si en Pol pot començar a puntuar perquè en els altres dos blocs no ha aconseguit cap zone ni cap top important pel Pol Roca. I la Lucía, que tampoc li aniria malament aquests punts, no? Després de llàstima que s'ha quedat, no, amb aquell top quan el crono marcava 0 i no havia aconseguit juntar mans allà i els àrbitres finalment no li han donat aquest top. Sí. També anímicament a ella li aniria bé per tornar-se a recuperar i seguir amb ganes. Sí, Lucía Miranda, l'escalada més jove d'aquesta final amb 18 anys, però malgrat això porta competint molts anys. Tu has coincidit amb ella, Ruth, des de ben petita segurament, no? Sí. Moltes d'aquestes companyes i companys que estan avui en aquesta final, has crescut a més a les competicions. Sí, exacte, portem una llarga trajectòria ja des de juvenils, des de ben petits, i bueno, està guai veure'ls ara aquí també en categoria absoluta, que al final amb juvenil són etapes més com per aprendre a fer tots els fallos i en absoluta és quan realment hi ha el nivell. Tot i que en el cas de noies la categoria de sub-16 ve bastant potent amb la Júlia Benach i la Geila Macià. Sí, dos escaladores molt joves i que bé, estan demostrant ja tant en proves nacionals com internacionals que estan fortíssimes, estan fent podis i bé, els espera un gran futur per endavant. Ja veiem el Pol, li està costant també aquest bloc, que aconsegueix passar d'aquesta primera secció. I la Lucía, que igual que Talia Bessone, la coordinació, no, en aquest tercer bloc femení, doncs, sembla que no està acabant de trobar tampoc aquí aquest puntet, no, que necessita o d'entendre o de com coordinar, no, com deies tu abans, aquestes mans per mirar aquesta zona. Exacte. Tot i així està intentant el mateix mètode que amb el que Dasha ha aconseguit fer aquest moviment. Aquests blocs de coordinació no tan aleatoris que al final qualsevol pegue pots aconseguir encadenar, no? Exacte. I Pol Roca, que se li resisteix al moviment en què també hem vist que en Merlí tenia problemes aquí al principi del bloc. Sí, tant Merlí com Pol Roca amb dificultats en aquest tercer bloc. I ara ve el públic aquí a bloc de Centelles animant. Els equipadors no ho han posat fàcil, en aquesta final. I ara Lucía aquí ha pràcticament aconseguit parar en aquesta zona. Llàstima.
I el Pol, que el veiem ara sí. Segueix. A veure, segueix com a mínim el temps que queda. Sumar aquestes hores seria molt important per ell. A nivell de classificació com a nivell anímic. Uai, se li escapa. Se li escapa. Quina llàstima. Llàstima. Res decidit encara, aquí en aquest campionat. I ara tenim aquí ja pantalla Ruth Montsec. I els nois, doncs el Lau Macià, el petit dels germans Macià. Veurem si són capaços de resoldre aquest bloc, que en el cas de les noies només l'ha pogut resoldre la Dasha, la primera escaladora. I en nois el que ha arribat més amunt ha sigut en Lluc i a l'últim pegue d'en Pol, però tot i així no han aconseguit puntuar res. Sí, els dos han tocat la zona, però recordem que la zona s'ha de dominar, no val tocar-la. I atenció al Lau, que va, uau, increïble, el Lau, molt sòlid en aquest bloc. Molt bé. Van ja a la zona. Doncs de moment és l'escalador que ha arribat més amunt. Una zona important per ell, per mantenir-se aquí, enganxat a dalt a la classificació. Comença la taquicardia, les palpitacions, la suor freda, a mi el suor les mans. I la Ruth veurem, de moment, espallant. 45 segons. Té temps encara per endavant, per realitzar uns quants intents més, per mirar de primer doncs, aconseguir aquesta coordinació i per què no arribar fins al top. La presa de la recepció, Ruth, d'aquest bloc femení, d'aquesta coordinació, tampoc és gaire bona, no? No, la veritat és que no. A més a més, haver d'aconseguir la coordinació i la recepció... El cas també és aconseguir la força òptima per no passar-te i que sigui massa, llavors te'n vagis o que et quedis curta. Sí, doncs aquest punt òptim, no passar-te d'acceleració, ni quedar-te curt. I veiem el Lau, que en un primer pegue doncs, aconseguit sumar la zona i a veure si en aquest segon intent pot arribar com a mínim fins al mateix punt. O per què no regalar-nos un top. Cansat ara, el primer intent ho ha donat tot, ara se'l veu una mica més cansat i la Ruth que segueix intentant doncs, arribar a aquesta zona seria important perquè en aquests moments hi ha falta de que surtin la Cati Guillén i la Rebeca Pérez d'aixecant l'escaladora russa es posa en primera posició. Sí. I ara aquí veiem que sí que ha dominat la zona. Veurem aviam si és capaç de resoldre. I ara el públic animada a Ruth. I a veure aquest top si aconsegueix encadenar-lo. Molt bé, Ruth Montsec. Doncs el que dèiem, que al final aquestes coordinacions a força a vegades d'intents, no? Aconsegueixen resoldre-les. I bé, la Ruth no ha fallat, no ha perdonat, després d'aconseguir aquests moviments. És important que quan aconsegueixes fer un pas que t'ha costat tant, no perdonis després al final. I en aquest cas ella sabia que era capaç i ho ha pogut fer. Aquest top i el Lau, que malgrat no aconseguir el top, ha sumat una zona molt important en aquesta final masculina. 3, 2, 1... I aquí hi ha en escena Joel Codina, Cati Guillén. La Cati que abans ens comentava a la zona d'aïllament que no li agraden gaire les coordinacions. Ja. Sí, sí. Però bueno, al final ara les coordinacions és un dels blocs que segur que et sortirà en una classificatòria o segur que et sortirà en una final perquè és com l'estil que ara està més de moda en totes les competicions i al final el que dona més espectacle. Sí, normalment ara estem veient en totes les competicions que hi ha blocs de coordinació, blocs físics de resistència i també blocs tècnics de placa, d'equilibri, no? Hi ha més o menys una combinació d'aquests estils. Exacte, al final sempre s'intenta trobar l'escalador més complet.
veient tant el Joel Codira com a la Cati dominant la zona. I el Joel que segueix cap endavant. Primer que la Duc arriba tan amunt en aquest bloc. I la Cati, veurem si ara aquí pot bloquejar. El Joel, atenció, molt a prop del cop. Això és el que està progressant més. Amb en Joel quasi li pot donar la victòria vista com va aquesta final masculina que està super difícil. Molt important aquest top pel Joel Codina, és el segon. El segon o el tercer de la final toca per tots aquells comptes. El segon. El segon top pel Joel Codina i que bé, el posa doncs, a la general amb una avantatge als seus companys a cara al darrer bloc i la Cati que bé, entre dos minuts per endavant ha pogut resoldre la coordinació a l'anterior intent i veurem ara que toca també alguna de les preses de dalt, no? Veurem si ara pot trobar el mètode per resoldre la seqüència de la zona fins al top. Aquí el Mono Joan animant el públic a bloc a Centelles. Ui! Li ha marxat el peu ara. Sí. Molt típic en les cordis, sempre. Al final és important prendre-t'ho amb humor i tornar a donar un altre intent. Doncs té temps de sobres encara la Cati per mirar aconseguir un top. La veiem agafant aire, estirant els braços també, recuperant-se. 1:10. Vinga, ara sí, Cati. Veurem si és capaç ara de tornar a resoldre. Ai! Un minut, encara tenim un minut. A vegades sembla, no, que aquestes coordinacions que no hagin de sortir sempre i no és així. Sí que és veritat que molts cops quan ets capaç de resoldre'l un cop és més fàcil que després et torni a sortir, però a vegades no. Per endavant, però va exaurit el segon. Aquests tres dits en extensió, domina aquest volum, domina la zona. Atenció, animant aquí a bloc a Centelles i veurem si té la suficient força i energia. Vinga. Molt bé, ara que tinguin aquí lluitant aquest tercer bloc. Veurem com va de temps, perquè li queden 8 segons, 7... Ai, llàstima! Però bé, ha aconseguit com a mínim, no? Com a tota jura que pot ser xifrant per tot el podi. Rebeca, Cedric. I ara Rebeca Pérez. Cedric Lluc. Darrers competidors en aquesta tercera ronda. La Rebeca sí que és una escaladora que normalment aquests blocs així més de coordinació li agraden bastant i se li donen bastant bé. Veurem aviam si és capaç de resoldre'l, tenint en compte que la Dasha només ha fallat un cop en aquest bloc i en els altres dos els ha fet el primer intent. De fet, ho hem vist, que la Rebeca Pérez en la classificatòria ha sigut l'única a resoldre un bloc que tenia una coordinació bastant difícil. I ara veiem que aquí el primer intent ha aconseguit ja doncs passar per aquest moviment de forma bastant fàcil. I veurem si és capaç d'encadenar aquest bloc a flash, ja seran els tres. Si vol estar allà dalt, hauria de fer top, no, Ruth? Sí, exacte. Ens pot tornar a fer vibrar. Duríssim, aquest bloc. Tots els blocs que hem vist els homes, molt exigents. Així com els blocs de les noies, jo crec que han estat bastant més fàcils. Al final la Rebeca està primera perquè ha aconseguit fer els tres blocs a flash.
però la Dasha ha fallat només en un pegue, però també porta 3 blocs, i la Ruth Monsec també en porta 3. De moment aquesta és la classificació provisional en les dones, i en els homes doncs, no falta que el Cedric acabi, tanqui aquesta ronda al tercer bloc de la final del campionat de Catalunya d'escalada en bloc, vivint aquí a Bloc a Centelles, i que ha començat molt aviat, a les 8 del matí, amb les categories juvenils. Com veus, Ruth, de cara als propers anys, tu creus que hauria de passar-se un campionat amb 2 jornades? Sí, jo crec que aniria molt millor. Al final els nens s'han de llevar super d'hora per poder arribar, cada vegada hi ha més volum de gent, la cosa és bona per l'esport, al final cada vegada hi ha més gent que s'interessa per aquest esport, i jo crec que s'hauria de començar a mirar aviam si es poden fer amb 2 jornades. Avui hem tingut 130 competidors aquí a Bloc a Centelles, una xifra realment fantàstica, espectacular, i que bé, demostra el bon estat de salut de l'escalada a Catalunya. Exacte, sobretot en categories juvenils, que és en el que hi ha diferents equips que estan treballant perquè hi hagi una bona base, amb molts esportistes motivats i amb ganes, i llavors també farà créixer totes les categories de la tarda, ja sigui sub-18 o sigui absoluta. Sí, avui en les categories juvenils, aquesta competició del sub-21, que activa aquest equip que portes tu de l'escalador jove, també d'equip Oxigeu, també, cada cop més clubs que s'han apostat per l'escalada juvenil, no? I muntant o gestionant aquests clubs, aquests equips juvenils, no? Perquè vagin doncs, agafant experiència i competint tant en proves oficials com aquest campionat de Catalunya i altres més petites, no? com mòpeds que es disputen arreu de Catalunya. Exacte. Doncs veurem, entrem en la fase d'aquest campionat de Catalunya en bloc i en acció ara Dasha Khan i Marlí Coromina. En aquest cas ara veiem un bloc més de cordis pels nois en el primer moviment i amb les noies un bloc així més llarg i més físic. Podríem dir que s'han canviat els papers ara. Regalet pels homes, aquí al final, la coordinació sí. Per tancar el campionat. Bueno, jo crec que ho agrairan després del primer bloc i el tercer en així més físic. Jo crec que sempre s'agraeix un bloc de coordinació per baixar una mica la intensitat. Una coordinació que no sembla gens fàcil, no? Sembla que s'hagi de trepitjar primer aquest volum verd triangular que veiem a la part baixa, donar una patada aquí, no?, per agafar impuls i després aconseguir arribar doncs, a la paret contrària, no? Sí, i veiem que Marlí quasi ho aconsegueix. La deixa ara en el seu segon, aixecant, que la bola russa en el seu segon intent. Que va directe aquí ara aquí amb aquesta regleta de la connexió. Ja que m'havia escapat aquí, es lamenta, però bé, molt bon intent, d'aixecant. Sí, sí, sí. Al final també ara ja sap el mètode com és i podrà intentar progressar més. I el Marlí i ara pràcticament aconseguia dominar aquesta presa i bé, la coordinació, ara traiem magnesi d'aquí netejant, important, recordem, doncs, per recuperar el tacte, el grip, l'adherència en aquestes preses. Se'ls nota ja més cansats després de tot el matí, tota la classificatòria, i ara aquesta final que ja porten 3 blocs, l'últim bloc sempre és el més difícil de saber gestionar el cansament. Resolent bé la coordinació i veurem si ara pot passar, no?, d'aquest volum on també la força de dits sembla determinant aquí. Sí, el volum de dalt de color negre no és gaire bo. Que la veu cansada, a l'escaladora russa. Sí. Però bueno, al final sempre has d'intentar treure forces d'on puguis per intentar donar el màxim i pensar que ja és l'últim bloc. Després d'aquests intents, doncs ja
acabaran la seva participació en aquest campionat de Catalunya i sigui com diu la Ruta. Aquí s'ha de donar tot fins al darrer segon. I el Marlí que sembla que la té allà, però no acaba d'arribar el moment, no?, de dominar aquesta presa. Veurem si és capaç amb el temps que li queda d'aconseguir fer aquest moviment. Tot i així, els següents moviments després de la coordinació tampoc es veuen fàcils. I la Dasha que ho torna a intentar i ara aconsegueix, utilitzant aquest taló, progressar i veurem si és capaç d'agafar la zona. Llàstima. Cap a Dasha i el temps també ja s'està exhaurint. Vinga, Marlí. Sabem com va. 5, 4, 3, 2, 1, endavant. Seguim. Tàpia. I ara sortirà en Lluc Macià en la categoria de nois i en la categoria de noies la Tàlia Besone. Aconsegueix resoldre aquesta coordinació al primer intent, veurem si és capaç de fer aquest top i marxar d'aquesta final amb un top al flash. A veure si és capaç de fer la zona en aquest bloc, tot i que hem vist que la Dasha li ha no aconseguit fer la zona, tot i portar els altres tres blocs. Veurem si ella és capaç de resoldre'l. Sí, una bona referència, no, el que ha fet la Dasha Khan, perquè havia sumat els tres blocs anteriors i des de l'hia de moment doncs, anava per sota la classificació, però bé, veurem si es sorprèn en aquest darrer bloc, l'escaladora argentina que ha aconseguit classificar-se per aquesta final en cinquena posició. Exacte. Tot i així, dels quatre blocs que tenen les noies en aquesta final, aquest quart bloc és el que sembla més difícil, a part de que ja venen cansades de tota la classificatòria i dels tres blocs anteriors. Sí, els equipadors se l'han guardat pel final. Una petita sorpresa. Una petita sorpresa. Està costant dominar aquí, realitzar aquesta coordinació. Sí, tot i així veiem que sí que té el mètode i aviam si és capaç de resoldre-ho. Prenen el seu temps, escaladora argentina, un minut i mig. Veurem si és suficient com a mínim per sumar una zona, anima ara blocats amb ella, tot el públic ara amb ella. És important el suport del públic perquè quan estàs allà davant i hi ha silenci es fa més incòmode, si veus que el públic està entregat i et dona suport. Important, Ruth que ha competit i segueix competint en algunes proves. Intentes, al moment que estàs competint, Ruth, sents aquest escalf del públic o intentes com una mica aïllar-te i centrar-te en la competició? Com gestiones això? En competicions de bloc sí que sento més el públic, però no sento massa res en concret, intento aïllar-me bastant i amb corda sento alguna veu així més puntual, sobretot la de la meva mare,
o... Sí, la de la meva mare és la que sento més quan m'animo, és, no sé, només em concentro en aquella i m'intento aïllar, així estic més concentrada amb la paret i al final és un joc entre la paret i jo. Aquest joc mental que ens explicava ara la Ruth Casas quan Maria Besson, escaladora argentina, que acaba la seva participació en aquesta final del Campionat de Catalunya. I ja tenim aquí a Pol Roca i a la Lucía Miranda. Veurem si el Pol pot acabar aquesta final doncs, amb un top i sí. La Lucía, si ens sorprèn no, amb el primer top en aquest darrer bloc de les dones. Exacte, veurem si Pol Roca pot puntuar en aquesta final i aconsegueix la zona. En Pol que segueix progressant per aquest bloc, veurem aviam si és capaç de fer aquest top. Molt bé, en Pol ho està fent fàcil de moment. Sí, uns passos aquí els invertits tensos. Uau, se li escapa el top, sembla que s'ha precipitat, no?, l'han ajuntat aquí. Llàstima, sembla que s'ha sí, precipitat una miqueta i li ha patinat el peu per arribar a dalt. Té temps de sobres encara el Pol, que el veiem ara estès al matalàs. I la Lucía, de moment, també se la veu cansada, i li està costant bé aquest bloc. Sí, jo penso que el segon bloc que li ha costat més passa factura, però tot i així acaba de resoldre sí, el pas. Sembla que t'hagi sentit, i s'ha motivat de cop la Lucía Miranda. Llàstima, li ha quedat molt a prop ara aquesta zona, que anava a buscar molt decidida, quan el Pol es veu bastant segur, no? Sembla de poder fer aquest top en un altre intent i s'està prenent amb calma ara. Sí, jo crec que està intentant recuperar al màxim per poder fer un pegue que sigui el... Bo. Doncs ai, llàstima ara aquesta coordinació. Sí, ha canviat el mètode respecte a l'altre i veiem que no li ha funcionat massa bé. Veurem ara si pot dominar. Ara sí, aguanta aquesta porta aquí a un braç. Quina demostració de força, Pol Roca. Sí, és un escalador molt potent, amb molta força i sempre. Bé, ara sí que hauria d'aconseguir el top, no perdonar a Pol Roca i bé, acabaria aquesta final amb bon sabor de boca, no? Amb un top. Sí. Veiem la Lucía també que torna a resoldre aquest primer pas així més de coordinació i veurem si pot agafar la zona. Ara sí, espectacular, Lucía Miranda, atenció. Primera escaladora que aconsegueix sumar la zona en aquest bloc. Pol Roca, top. Últim bloc de la final masculina, saluda. I a Lucía Miranda se li escapa el top. Aquest últim pas per anar a buscar el top, que no sembla gens fàcil, l'última presa és així molt roma. Sí, la Lucía anava una mica descontrolada, no? I sembla que s'hagi d'anar bastant parat allà. Sí, jo crec que ja estava cansada i ha intentat el primer mètode que li semblava més eficient en aquell moment. Al final, si estàs caient, intentes treure forces per intentar aguantar i si surt bé, doncs ja tens el top. 30 segons, Lucía Miranda. Serà el seu últim intent en aquesta final femenina. Veiem motivadíssima, eh? 20 segons. Al final seria el segon top que ha caigut Lucía Miranda. Si no aconsegueix, al final és dur. Atenció, Lucía. Ai! Ara intentava empotrar aquí aquest genoll. Bé, el públic agraeix l'espectacle que acaba de donar Lucía Miranda en aquest bloc, se'n va contenta l'escaladora de la construccionista de Catalunya de Cornellà. I ara Ruth Montsec i Lau Macià, darrer bloc pels dos en aquesta final del Campionat de Catalunya. Així que hem tocat, anem a donar-ho tot. I Ruth Montsec es podria posar en primera posició tan sols aconseguint la zona. Tensió important, aquesta dada que ens dona la Ruth Casas, que porta aquí la classificació al detall.
I l'home seva, l'escalador més jove d'aquesta final masculina, amb 16 anys, juntament amb el Marlí Coromina. I veiem dos primers passos de coordinació, però ben diferents, tant amb el bloc de nois com el de noies. En el cas de les noies és important que quan agafis la presa de color vermell també hi tinguis el peu a la negra per tal d'aguantar-te, i en els nois veiem que quasi sempre l'han resolt amb una mà en el volum verd i l'altra a la presa negra de la zone. Quin creus que és més complicat, aquests dos moviments? El de nois. Sí, perquè al final està més lluny una presa de l'altra i has de coordinar el moviment de peus de córrer pels volums més el de les dues mans. Doncs veiem a la ruta ara que intenta dominar aquesta zona. Fantàstic, l'escaladora del Club Excursionista Alpicat. Ja veurem si ara aconsegueix sumar aquest cop. Oh, atenció com domina aquí aquest volum, aquest pla. I aviam si aconsegueix ajuntar, i sí. Ajunta, stop per Ron Montsec, atenció. Es posa molt emocionant aquesta final. Atenció, l'escaladora del Club Excursionista Alpicat. I posa tota la pressió a la Rebeca Pérez, per si vol guanyar, ha de fer top. Ha de fer top l'escaladora aragonesa, que segurament a la zona d'aïllament doncs, ha sentit, no?, aquests crits, aquests aplaudiments del públic, i sap doncs, que se li posa complicat, no? Sí, sí, sí. Se li posa complicat i no ha de fallar l'escaladora aragonesa, Rebeca Pérez, escaladora d'Osca, si vol estar calaix més alt del podi, quan ens quedem amb el Lau Macià. De moment, aquesta coordinació li està posant difícil. Sí, veiem que va provant diferents mètodes, aviam si és capaç de trobar el que a ell li va millor. Important, ho hem comentat durant diferents moments de la transmissió, que a vegades quan un mètode no et va bé, no?, que has d'intentar doncs, canviar i provar un altre tipus de moviments. Has de fer aquest reset, no?, en aquests 4 minuts. Exacte, has de ser capaç de tenir més d'un mètode normalment. A vegades sí que només hi ha un mètode correcte, però bueno, sempre pots intentar altres solucions. Doncs el Lau, sembla que li falta no res, un puntet per dominar aquest volum i parar aquesta porta. Sí, sembla que li falti una mica. Veurem si és capaç ara de resoldre'l. I sí. Ah, sí, atenció. Aquí, i a falta que reajustava, en aquesta, reajustava la posició. I a falta de 14 segons, veurem si és capaç de fer aquest top. Doncs amb el crono al límit, 8 segons, 7, 6, 5, atenció. Ai, llàstima. Llàstima, Lau Macià. Ja ha patit el Gracià i ara ja tenim a sobre del matalàs de Blocat Centelles el Joel Codina i Cati Guillén, l'escaladora més veterana en aquesta final i amb moltíssima experiència en competició, molt bona escaladora tant en bloc com en corda i fins i tot en velocitat, és campiona de Catalunya de velocitat. Sí. Sí, al final la Cati quan vivia allà a Venezuela sempre practicava una més velocitat, llavors se li nota aquesta experiència. La velocitat, una disciplina que serà el campionat de Catalunya que tancarà enguany el calendari de competicions d'escalada a mitjans de novembre al Rocòdrom Sharma Climbing de Gavà. I aquí tenim ja Joel Codina i Cati Guillén. La Cati, una manera, aquesta coordinació, sap el que ha de fer i sembla que li pot sortir, no?, aquest moviment. Sí, i veurem si en Joel, que ha estat l'únic que ha encadenat el tercer bloc, si és capaç d'encadenar aquest quart bloc i anar-se'n d'aquesta competició amb un bon sabor de boca. I
ara Joel, que intentava anar amb la mà dreta, a diferència del que havien fet els seus companys, no? Mirant de dominar amb l'esquerra, veurem si ara canvia de mètode. I aquí agafen impuls per mirar de resoldre aquesta coordinació. Ara s'ha passat, sembla que s'ha passat com d'acceleració, no? Sí, és important i és bastant difícil saber realment en quin punt és el correcte per saltar i deixar d'agafar impuls. Tati, de moment... Es nota el cansament ja que acumulen. Els competidors... I ara sí, ui, se li ha escapat per ben poc a Cati Guillén. I el Joel, que no acaba de trobar aquest mal momentum, no? Aquesta inèrcia per aconseguir resoldre aquesta coordinació, diu que no ara amb el cap, però bé, té temps de sobres, encara, per mirar d'aconseguir aquest cop. Sí, sí. Al final, amb aquests 4 minuts és important no desesperar-te i seguir intentant. Que fins l'últim moment ja hem vist que hi ha hagut tops a l'últim moment. Sí, és important no abandonar, no desesperar-se. I al final una competició d'aquestes característiques es pot resoldre en intents i potser a l'últim moment, no? Exacte. Sobretot la final de nois, que és la que ara mateix està més oberta per saber quin és el podi. Ara aquí veiem just que el Joel Codina aconsegueix resoldre la coordinació, Cati Guillén també, pràcticament els dos en paral·lel, i veurem si poden arribar en aquest top. Atenció, la Cati ara molt bé aquí en aquesta regleta, juntant mans. El Joel se'l veu també bastant segur per arribar a aquest top, i se li escapa la Cati. I el Joel sembla ara també amb dificultats per progressar ara per aquesta compressió, no? Aquí en aquest volum, en aquest invertit, se li escapa. Llàstima. És un top difícil, el... Semblava fàcil, no?, després de veure un escalador fer-lo, però bé, al Joel se li ha resistit. Hi ha últims dos competidors, Cèdric Lluc i la Rebeca Pérez. Veurem si són capaços d'encadenar aquest bloc i acabar amb un top. Rebeca obligada a fer top si vol guanyar, i el Cèdric, que de moment porta un top i també es veu zona. Sí, i també es veu obligat a guanyar. I en aquests moments el guanyador seria Joel Codina, i veiem a Rebeca, que en el seu primer intent ha resolt superbé aquest primer moviment, i veurem la part de dalt, que hem vist que és la més dura d'aquest bloc, si és capaç de resoldre-la. Rebeca Pérez, quina exhibició de força, eh? Sí. Atenció, perquè l'escaladora aragonesa podria resoldre aquest darrer bloc. I Cèdric Lluc, que també ha aconseguit fer aquesta zona, i veurem si són capaços d'arribar als dos al top. Els veiem ara aquí en aquesta pantalla partida, de la transmissió en directe del campionat de Catalunya escalada en bloc, des de bloc a Centelles. I Rebeca amb una mà al top, veiem si és capaç d'ajuntar, i en Cèdric també. Rebeca ajunta, i Cèdric també. Quin final de campionat de Catalunya. Sí. No podíem esperar un millor final, els dos molt, molt contents. Es saluden, es feliciten. Fantàstic, no? Sí, una final. Sí. El públic encantat amb aquest espectacle que hem viscut avui a Bloc Centelles. I bé, acomiadem aquesta retransmissió des de Rocòdrom Blocat. Ruc Casas, moltes gràcies per estar aquí comentant amb els teus comentaris tècnics aquesta final. I bé, esperem que puguem estar al proper campionat, no? El campionat de velocitat a Summer Climbing Gavà al novembre. Bona nit, Ruc. Bona nit, moltes gràcies. L'experiència, tots els equipadors...